De nou, com que eren temes que no tenien veu, vaig posar-hi lletres mallorquines que parlaven de Cuba, amb la sorpresa que tot això va agradar moltíssim a Cuba. La inquietud artística de Maria del Mar Bonet la va dur fins a Cuba per enregistrar el seu darrer treball d'estudi, Ultramar. Amb aquest viatge s'encata el documental que dirigeix Joan López Lloret i que condueix el periodista musical Jordi Banchioto. Tots dos acompanyaren ahir Maria del Mar Bonet a l'estrena d'aquest documental que es va presentar al Teatre Catalina Valls a Palma. Jo estic molt contenta del que han fet. Tots dos crec que han recreat uns moments, sobretot a l'Havana, molt importants per mi, no? I després que han parlat amb una sèrie de músics, cantants, amics meus, en Serrat, en Lluís Llach, no sé, hi ha molta gent que parla de mi, que estic agraïdíssima el que diuen. Estic molt contenta de que hi siguin en aquest documental, perquè d'alguna manera formen part de la meva vida. Sempre porto una petita bossa on hi ha. 5 dècades damunt dels escenaris acaben arrant la mateixa Maria del Mar Bonet en un documental que podreu gaudir aquí a IB3 Televisió la nit del 23 de desembre. Unes setmanes després, el dia 15 de gener, la podreu escoltar en directe al concert que oferirà a l'Auditorium de Palma. Soc una pintora aficionada, no m'hi dedico sempre, però sí que em lliga una mica amb tot el que jo volia ser, me volia fer.